El color rosa es va deixar veure dimecres passat a la plaça de l'Església per commemorar el Dia Internacional del Càncer de Mama. Onco Cardedeu va muntar una paradeta informativa al centre del poble on s'hi podien trobar tríptics, llibres i una guardiola on fer aportacions voluntàries. Hi ha molta gent que ve directa a fer el donatiu, també a comprar la loteria, i bueno, hi ha gent que demana informació, doncs, moltes vegades per algun familiar. Tot i així, enguany la gent ha estat menys participativa i menys disposada a acostar-se a la parada que en d'altres ocasions. Des de l'associació s'espera, però, que siguin molts els que el proper dimecres vinguin a descobrir la seva nova iniciativa, el coixí del cor. Aquests coixins es donen a persones malaltes de càncer, sobretot que tinguin molèsties als braços, per poder-los posar sota el braç i ajuda, doncs, que el braç no suprimeixi. Així, tots aquells que ho vulguin podran entendre i veure en què consisteix el coixí del cor i molts més aspectes del càncer de mama aquest dimecres a les 5:30 a la sala de les columnes. Abans jo que abans estaria molt...